Aviat com demà com se presenta el dia. Jo agafo l'autobús a les 8:30, nino. 8:30. 8:30. Vull dir que jo te trucaré a les 9. Tinc que anar a la meva mare i prou. Anar a la fundació, anar a la fundació. Eh? Aquesta ve aquí demà a parlar amb les d'aquí, aviam com vaig. Jo no hi seré, no? Ella ve aquí, la Míriam, i diu que deixarà els 35 euros a la fundació. Clar. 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 No, m'ha dit que deixaria els diners a la fundació. Sí. Sí, m'ha dit que me trucarà per felicitar-me i que me deu un esmorzar. El dia que anem amb la doctora me convidarà a esmorzar. Que em posi com una vaca, no? Ah, no, per un dia no. Ja estic més planet, estic més gordeta, ja m'abudàs. Estic més gordita. Sí, ara a l'hivern se menja més. És veritat, te poses més roba i sembla que siguis més gras, sí. Porto unes mitges i una faldilla curta, sí. Però uns leotardos, leotardos. Aquí no fa pas tant de fred. Aquí, aviam, vaig obrir la finestra. Aquí no tant. Ai, no puc obrir. Bueno. Fa fresqueta, sí, fa fresqueta. Sí. Sí. Ara he de fer un cigarro, sí, aquí al pati. Ja. Sí, què has dinat, nino? Sí. Què heu fet? Ah, macarrons molt bons. Ah, macarrons. Jo he menjat llenties amb xoriço. Ah, com alimento, nino? Tant de ferro i ahir espinacs per sopar. Estic més forta, nino, que tu, ara. No, estàs més fort, tu. Eh? Sí, no? Sí. Sí. Porta colesterol, el llagurs. Ah, vale. Ah, el llagurs. Ah, doncs no menjaré gaires. Els normals, sí. Els desnatats, no, no. Aquests els pots menjar, no? Ah, bueno. Algun litre de llagur, no? Sí, un litre de llagur al vespre, no? Tampoc cada dia, millor. Sí. Si estaves acostumat, t'ha costat deixar el llagur? No t'ha costat? Ah, bueno.
No, no he anat a la platja, no tinc bici. Sí, hi ha un bus que va a Calella, si sí, un dia li deia passar el dia. I què diu cada teca en els restaurants i els bars? Sí. Això... És veritat, sí. És veritat. Ja veurem. Sí. Sí. Ho portem clar, sí. No ho sé. No sabrem on anar. No. Ja, tot tancat. Les botigues també tancaran. Un altre cop. Un altre cop confinament. Ah, sí? Ah, no ho sabia. Ostres. I les botigues de roba també tancades? Ah, clar. Com abans, sí. A comprar solo, no? Al súper. Sí. No sé què farem, ostres. Ostres, no, pitjor, sí. Sí. Fala aí.